700 participants es van aplegar divendres a la plaça Mercè Rodoreda per afrontar la primera edició de la pujada i baixada a peu a Sant Ramon. La cursa de caràcter solidari i no competitiva va exhaurir les inscripcions dies abans. Els participants podien optar entre fer el recorregut caminant, d'uns 6 quilòmetres, o bé corrent, que s'allargava fins als 10 quilòmetres. El fet de que avui pugem a Sant Ramon per donar suport a aquesta Trail Walker d'Intermón Oxfam i després per gaudir d'una tarda magnífica. Després de 2 dies de pluja, jo crec que la gent té ganes de sortir i quan és per una causa doncs, així noble encara més, no? Per tant, com molt bé deies, muntanya, solidaritat, ganes de passar-ho bé i ganes de col·laborar amb aquelles persones més febles. El motiu i la finalitat és mantenir-la consolidada per patrocinar els equips que corren a la Trail Walker, que com ja sabeu és una cursa que patrocina l'Intermón i que és per un motiu de l'aigua i crec que és una bona causa. L'objectiu de la cursa era recaptar fons per la participació de 2 equips samboians a la cursa Intermón Oxfam Trail Walker, que se celebra a Girona els dies 26 i 27 d'abril.